El protectorat de fundacions decidirà abans de Setmana Santa si autoritza o no el contracte de lloguer de la finca de Montgofre, a Menorca. El patronat de la Fundació Rubió l'urgeix perquè la inspecció d'Hisenda confirma que la situació tributària de l'entitat és correcta, però la família del mecenes ho contradiu. La darrera auditoria hi ha detectat un desfasament comptable de més de 800.000 euros. Els 10 mesos de tramitació i 7 requeriments formals inquieten el patronat de la Fundació Rubió, que urgeix el protectorat a dir ja si el contracte de lloguer de Montgofre per 60 anys, signat el mes de juny, pot o no tirar endavant. El president de la Fundació acusa el govern de posar-se al costat de la família. Crec que el protectorat fa joc, en aquest cas, en lloc dels interessos de la Fundació, fa joc en els interessos de la família. Van començar a requerir tota aquella documentació que era prescriptiva i tota aquella documentació que hem estimat oportuna. Aquest mes d'abril, els nostres tècnics, d'acord a dret i amb tota la informació disponible, elaboraran un informe i nosaltres ho resoldrem en conseqüència. La darrera inspecció d'Hisenda avala que un cop liquidades les societats Glen Valley i Porto Magonis ja no queden fons de la Fundació a l'estranger i que la seva situació tributària és correcta. Però la família Rubió ho contradiu, perquè la mateixa auditoria aportada al govern i corresponent a l'exercici de 2015 detecta un desfasament als seus comptes de 874.000 euros. Una disminució de 268.619 euros con 33 de las acciones de Comosa, un préstamo concedido a un patrono, señor Miguel Ángel Limón, y a otro señor, la condonación de estos saldos deudores, sin que se haya requerido de pago a los mismos, a los deudores, podría constituir un ilícito de administración desleal para con los recursos de la Fundación. Els documents, insisteix la família, parlen per si sols. La guerra entre els patrons i els familiars del mecenes continua oberta.